Y luego lo observa. Si no corta bastante, le pone un poco más de su saca. Si Anem a prendre un poquet d'aigua. Estem acabant el matí de l'escaldar de Jesús Pobre, és 31 d'agost. Cada darrer diumenge d'agost estan vostès convidats a vindre a escaldar la seva pansa o el seu raïm, que poden comprar-se i portar-lo així, com vulguin, si no, a veure el que és escaldar, que és el procés de transformació del raïm de moscatell en pansa.